Primer de tot, volem fer un gran reconeixement a la tasca dels i les paradistes del Mercat Sant Ildefons, un mercat de referència, com ja s'ha comentat, tant al barri, a la ciutat, com a d'altres municipis. Evidentment, la resta de mercats de la ciutat també realitzen una tasca fonamental, però que té la característica que molta gent de fora de Cornellà ve a comprar-hi i és el més actiu de la ciutat. Som conscients que aquest punt ha generat controvèrsia i molt malestar entre les paradistes actuals i les usuàries del mercat. No és per menys, està en joc que es puguin mantenir els actuals paradistes i llocs de feina, aproximadament uns 300. En alguns casos parlem de paradistes que disposen de la parada des dels inicis i que els successors han continuat amb el negoci. Evidentment, el que no compartim, també que durant aquest temps s'ha anat traslladant, són les falses informacions, com per exemple que es volia tancar el mercat o que es volia implementar un súper a l'interior. També defensem de parlar de certeses i no difondre falsetats. El 2016, la Junta del Mercat es va posar en contacte amb l'equip de govern per preguntar com s'aplicarien les noves concessions, un cop finalitzat el termini actual, i se'ls va traslladar que no hi hauria problema. Fins fa uns 4 mesos aproximadament no van començar les converses i reunions amb la Junta dels actuals paradistes. Com bé s'ha comentat, a 31 de desembre d'aquest any finalitzen les concessions i, per llei, pertoca executar una nova licitació. Aquesta licitació, evidentment, que ha de complir la llei de lliure concurrència i s'ha de garantir el principi d'igualtat, lliure competència i no discriminació i garantir que tothom tingui el mateix dret a presentar-s'hi. Però, si hi ha voluntat política, també es poden establir mesures perquè els i les actuals paradistes tinguin més punts per poder optar a la parada, com així es realitzen altres licitacions. A més d'oferir uns preus de mercat, però assequibles. Ningú diu que se'ls hagi de regalar ni que no hagin de pagar, no demanen un tracte especial, demanen un tracte just i coherent, de la mateixa manera que se'ls ha donat a altres paradistes de la comarca o de l'àrea metropolitana. Des del primer moment hem estat en contacte amb la Junta del Mercat i amb el regidor responsable, l'Antonio Martínez Flor, a qui sí que li volem agrair el trasllat de tota la informació i documentació sempre que li hem requerit. En aquests mesos, arrel de les propostes dels i de les paradistes i de les que nosaltres com a grup també hem traslladat, s'han aconseguit incorporar als plecs de condicions una sèrie de premisses, com per exemple que la forta econòmica en comptes del 55% fos del 51%, donant més pes així a les valoracions no econòmiques, que en comptes d'haver de realitzar un pagament únic en 3 anys de l'import de la licitació es pogués fraccionar el pagament d'alguna manera, com s'ha acabat executant, i que també que es busqués alguna opció per no haver d'afrontar un cost tan elevat. En aquest cas, l'equip de govern ha decidit amb l'opció que no sigui obligatori quedar-se en tots els magatzems associats a la parada i que puguin decidir si es queden amb algun o amb la parcialitat d'aquests. Ara bé, hi ha temes amb els que no hem aconseguit anar més enllà, com són que el preu de sortida no fos tan elevat. Per posar aquests imports, l'equip de govern s'ha basat en un estudi de mercat de l'àrea metropolitana de Barcelona, de locals comercials, però també hem de tenir en compte que no és el mateix un local comercial al carrer que dins d'un mercat. I considerem que s'hagués pogut establir un preu de sortida que estigués més equiparat amb la situació actual, sobretot amb el preu de sortida dels magatzems. I demanem que es faci una reconsideració en aquest sentit i que almenys es redueixi el preu del metre quadrat dels magatzems. També amb establir criteris no econòmics que han traslladat als i les paradistes, seguint el que determina llei, i també demanàvem que es puntués amb més de 4 punts la premissa actual que diu acreditar haver estat com a titulars, persona física o jurídica, en mercats municipals, com a titulars de concessions o autoritzacions de manials de llocs de venda de menys de 50 metres quadrats, que actualment es puntua amb 4 punts i nosaltres considerem que podria tenir una puntuació superior. L'última petició que també hem fet als paradistes és que es pugui puntuar que qui opti a la parada, que es pugui puntuar els que optin a la parada subrogant el personal. I la resposta ha estat negativa al fet d'incloure-ho també en aquestes clàusules. Per una altra banda, també s'han de realitzar obres al Mercat Sant Ildefons per corregir una sèrie de mancances i deficiències. Aquestes obres, segons se'ns va traslladar a l'equip de govern, tenien un cost entre 4 i 6 milions d'euros. S'ha de tenir en compte, per una banda, que als i les paradistes els correspon el manteniment del dia a dia i a l'Ajuntament les obres de manteniment més estructurals. I en aquest sentit, hi ha hagut certa deixadesa per part dels paradistes en no executar tot el que els hi pertocava, però l'Ajuntament també és responsable d'haver arribat fins en aquest punt de que els costos de les obres siguin tan elevats. Per tant, i per finalitzar, agraïm que s'hagin incorporat algunes de les peticions que hem realitzat nosaltres i la Junta del Mercat, però considerem que es podrien incorporar més premisses, com ja hem traslladat a la nostra exposició.
Considerem que ha faltat una mica més de voluntat política, no diem que no n'hi hagi hagut, però n'hi podria haver hagut més, per poder arribar a una licitació més justa i coherent. I, per tant, en aquest sentit, nosaltres votarem en contra. Gràcies.